A veure, tot el procés de creació del documental van ser una mica menys d'un any, perquè vam haver d'escriure un projecte per la beca Def Reporter, que va ser la que ens va ajudar a finançar el rodatge, però el rodatge en si mateix va ser supercurt. Van ser dues setmanes de rodatge, de feina intensa amb la Gerald, i després va ser un mes de postproducció i muntatge.